Hola de nou. Volia comentar-vos que ja he acabat amb la lectura del diari 1965-1977 de l'escriptor i crític literari valencià Josep Iborra, que és un autor que ja vaig llegir i comentar en un vídeo anterior amb un microrelat del seu llibre El breviari d'un bizantí, que seria com una petita mostra del que és aquest diari, perquè aquest diari va ser publicat l'any passat, fins l'any passat no va ser publicat, perquè la seva família, quan en Josep Iborra va morir al febrer del 2011, es va dedicar a indexar i recopilar tota la seva obra inèdita que tenia escrita, que era molta. Llavors aquest diari és una part d'aquesta obra que s'està editant. Més en concret, se n'ha encarregat al seu fill Enric Iborra, que és qui fa la nota preliminar d'aquest diari. Llavors, en aquest diari, també com en el breviari, fa reflexions, més que reflexions, jo ja diria tractats de caràcter filosòfic, de caràcter moral, assajos literaris. Bé, jo no m'havia trobat amb una cosa igual, era un lector voraç i jo crec que llegia més que respirava, i hi ha assajos literaris de tota la literatura europea, francesa, anglesa, catalana, espanyola, italiana, de la literatura de l'est. També escriu molt i tracta sobre la crítica literària d'un crític literari hongarès, crec que es diu Lukács. També toca en diverses ocasions el tema de la contracultura dels anys 60 i 70 i en les contradiccions en què entrava aquesta. Això hi entra amb molta profunditat, I després, bé, no em vull deixar tampoc les notes, les narracions biogràfiques de quan ell era nen, en el període de la guerra civil, que a mi m'encanten. Té també relats als afegits, a les adendes que té dels anys 71, 72 i l'any 73 també. Té moltes narracions i relats, que és una passada. Jo ja els comento en les darreres entrades que he fet a la Bústia, de les meves notes de la lectura d'aquest diari, ja hi entro amb més profunditat. I una cosa potser que també el diferencia del breviari és que té reflexions molt personals sobre l'autoanàlisi del seu jo, que bé, a mi em sembla que és, diguem, com la crisi de la mitjana edat, perquè en aquest diari ell abarca que tindria uns 40 i alguna d'anys, val? I llavors és aquest neguit que el va perseguint durant uns anys, no? I que ell em fa reflexionar en aquest diari. Sí que és veritat que és una obra molt unitària per ser que són 12 anys, i això sorprèn, no? Que tot el fil aquest, no? I dels assajos literaris, jo és que he al·lucinat, perquè hi entra molta profunditat. I justament amb això de que hi entra tant, volia fer menció del seu esperit crític, que és, jo destacaria el Josep Iborra això, o sigui, un sentit crític impressionant, de donar-li sempre la volta a les coses, de buscar el per què i d'argumentar-ho, no de deixar-ho ja, no, d'argumentar-ho amb el seu coneixement i sota el seu punt de vista, que jo d'això ja ho vaig comentar quan vaig fer les meves lectures del breviari del bizantí. Volia destacar això, el seu sentit crític. En aquest diari m'he trobat un fragment curtet que, diguem, resumiria el que ell pensava sobre això de l'esperit crític i que m'agradaria llegir-vos. És molt curtet i que diu així: caldria educar-se contra la fascinació de la lletra impresa, és a dir, habituar-se a llegir contra, a crear-se una disposició crítica per no caure en el parany de la lletra impresa. Una educació per a la llibertat de l'esperit. La lletra impresa dona un caràcter definitiu, fix, al que diu. L'esperit, en plegar-s'hi, s'hi tanca. Tanmateix, les civilitzacions orals eren més dogmàtiques.
Penso en la força aclaparadora de les tradicions, de tot allò que, comunicat de generació en generació, es creia sense reserves. No hi havia més aviat un paper, un llibre escrit, sagrat, a la seua base? Això no es donava entre els grecs. L'escrit tanca el món i es presenta com a definitiu, però Plató, que era un tirà, estava contra el paper escrit i la impremta va donar lloc a una cultura crítica. Josep Iborra, el 31 d'agost del 1973.